El Pla d'Acció per la Llengua que hem iniciat a la ciutat de Vic té tota una sèrie d'accions per fomentar l'ús de la llengua catalana i sobretot per garantir els drets lingüístics dels biguetans i les biguetanes. Són una sèrie d'accions de manera transversal i de tots els àmbits que van des de clàusules lingüístiques als contractes de serveis i subministraments de l'Ajuntament, clàusules també en el reglament de subvencions per tots aquells projectes que vulguin fomentar el català, moltes accions també en l'àmbit del comerç per garantir que la retolació, que la llengua d'atesa és el català. També hem obert una bústia ciutadana per recollir totes aquelles idees, tots aquells suggeriments i aquelles denúncies sobre la llengua a Vic. Des de l'Ajuntament farem totes aquestes accions, però el que volem sobretot és que la ciutadania prengui aquesta consciència lingüística, que entre tots tanquem aquest cercle virtuós i sigui una llengua de cohesió social com ha estat sempre.